El Terrassa Futbol Club reprèn el treball de despatxos un cop finalitzada la temporada amb la traumàtica eliminació del play-off i el malson del viatge de tornada des de Santiago de Compostela. Després d'uns dies de descans aquest divendres, el club ha oficialitzat les primeres tres baixes de l'equip, alguna d'elles esperades per a poca participació durant la temporada. No continua el davanter Xavi Civil, que va arribar a l'octubre ja començada la temporada procedent de l'Europa per cobrir la lesió de Toro. Civil ha estat autor de 6 gols amb la samarreta terrassista, algun d'ells importants, com l'ha aconseguit al camp del Castelldefels en el darrer partit de Lliga. Sí, era esperada la baixa de Carlos Martínez, el davanter que va arribar a principis de temporada procedent del filial del Llagostera, ha estat majoritàriament suplent a la davantera terrassista. En total ha marcat 4 gols. La tercera baixa, també previsible, és la del porter Uri Vives, que ha estat l'ombra d'Ortega al llarg de la temporada i mitja al Terrassa. Se'n va a la recerca dels minuts que no ha tingut. Tampoc segueix Sergi Pastells, que torna al Sabadell després de la seva cessió el passat mes de gener. Actualment la plantilla del Terrassa està formada per 13 jugadors després de les renovacions del porter Ortega, els defenses Yaya Sidibe, Joan Pallàs, Guti, Dani Sánchez i Sergi Valls, els migcampistes Carlos Guzmán, Jonathan Ferreira, Carreón i Àlex Fernández i els davanters Daisuke, Nils Puchades i Toro. S'espera que la setmana vinent comencin a concretar-se els primers fitxatges de l'equip.